Moment ara per l'anàlisi de la tertúlia amb els nostres experts. Després de la derrota a Baleares, ja sabeu, per 2-1, també de la polèmica que va suposar el partit a l'estadi Balear, però ja ens hem de centrar en el partit d'aquest cap de setmana, el partit d'aquest diumenge a les 6 de la tarda, recordeu, en directe per Ràdio Ciutat de Tarragona, aquest Nàstic Real Unión de Irún. La Real Unión de Irún, ja sabeu, en jocs de l'ascens, 17è classificat i només a 5 punts del Nàstic. Per tant, partit vital, importantíssim, al nou estadi Costa Daurada d'aquest diumenge en aquest tram final de temporada. Saludem en primer lloc, com no podia ser d'altra manera, Anton Gasol, com estàs? Molt bona tarda. Bé, molt cansat, gaudint d'una setmana medieval que si no hi ha anat mai teniu que anar, perquè són festes espaterrans. I tant, la setmana medieval de Montblanc, i tant que sí, aquesta setmana jo us, aconsello, perquè hi ha vegades que anem a veure coses que no té ni caps ni peus. Aneu a veure això, que ho tenim aquí a prop, és per veure-ho. I jo l'altre dia vaig veure el Biel, el bufador de les ampolles. Els nanos un any van fer com que dibuixessin un pollastre. Sabeu com el van dibuixar? És que faria. A veure, com ho va dibuixar? Doncs pues amb el pollo las. Sobretot els de Can Fanga, dic, perdó, els de... No? Sí, sí, sí. Sí. És molt important veure que els conills també corren, no? Per als que som del món rural, si més no, són coses que no podem donar importància, però és molt important que vegin que els melons no neixen de l'olivera. Ah, molt bé, molt bé. Doncs la setmana medieval de Montblanc, resumida en 30, en 60 segons per Anton Gasol. Saludem també, com no podia ser d'altra manera, a l'Adrià Tella. Adri, com estàs? Molt bona tarda. Molt bé, molt bona tarda. I també al nostre company, l'Arnau Monreal, del Diari Més. Arnau, què tal? Benvingut, un altre cop a la banda, estic. Bona, aquí estem. Perdó, un moment. Tindria que donar el pèsam a la família del Panticot, perquè, vaja, que aquest home té una època pobreta, eh? Pobret, no fa gaire que vaig parlar amb ell, em permets que et digui, s'acaba de defunciar avui, ostres, em diuen, aquesta vida, li vaig ensenyar esquí a jo, fill, que jugàvem a tenis junts, nebot, és a dir, quan, dius, quan un xafa, una abraçada a la família. Doncs una abraçada a la família, sí, sí. Evidentment, aquestes coses sempre són complicades. Doncs res, nois, doncs a parlar... Perdó, sí, que t'hagi... Sí. No, per res, per res. Sempre és important quan fas aquest apunt, evidentment. Sí, bueno, sí. I el Pepe Fragoso, recupera't, crac. I tant, i tant. Sí, sí, tu... Encara que sigui espanyol, li puc dir. Sí, sí, sí. Doncs escolteu, nois, ja centrant-nos en la tertúlia, doncs en primer lloc, doncs una mica aquestes reaccions després de la derrota a l'Estadi Balear, més enllà de la polèmica també. Bé, a mi m'interessa cap on va l'equip, les sensacions que deixa la derrota a Baleares i sobretot el que ens queda al tram final de temporada, perquè hem de mirar endavant. Per mi hi ha dos parts molt diferents. Deixo a part ja el tema d'àrbitres, eh? Ja, sí, sí, ja l'hem superat. No sé si n'hem parlat prou o no, però deixem-ho estar, perquè és un tema que no es pot controlar. A partir, en el que fa el resultat i el partit, per mi hi ha dues parts. Una que és el resultat, que evidentment és horrible, perquè perds el partit, per tant no sumes, i la realitat és que no estàs per mi encara en una situació de dir estem per patir, però si no guanyes aquest cap de setmana t'hi pots posar quan quedin només 4 jornades, que és realment perillós. I després hi ha l'altra part, que jo aquí difereixo de la immensa majoria d'opinions, que és que per mi el Nàstic va fer un bon partit. Tant a la primera com a la segona, eh? Hi ha molta gent que diu que la primera va ser molt bona, la segona va ser horrible. Per mi l'equip en pilota va donar un pas endavant molt important. Jo el vaig veure arribar a zona de 3 quarts de canvi a la frontal de l'àrea molt sovint, portant bé les transicions, finalitzant-les malament, en l'hora de fer l'últim passe, la decisió final, com acabar-les i també a l'hora de definir la finalització. Però a mi en pilota l'equip em va agradar més que pràcticament qualsevol altre partit fora de casa de tota la temporada, pot ser amb alguna excepció, per exemple el camp del Real Unión a la primera meitat i punts així, però crec que a nivell de tot el partit, a nivell general, en pilota l'equip va fer un pas endavant molt important, que m'alegra molt, i després, defensivament, crec que no va estar malament, però tornes a concedir 4 o 5 accions puntuals que et maten davant un equip que està bé en la forma que està el Balears i que té jugadors com el mateix Dioni o els altres jugadors atacants que té que et remunten un partit amb 3 accions que els hi donis. A mi m'agrada sempre l'Adri perquè sempre dona aquesta visió també diferent que li va agradar al partit i evidentment el Nàstic va tenir uns molt bons minuts i és així, finalment doncs és aquesta derrota, aquesta remuntada. Arnau, tu com ho vas veure, sobretot aquesta sensació, no? Que el partit se t'escapa també a la segona meitat amb aquestes errades puntuals i que ha condemnat també el Nàstic durant tota aquesta temporada. Sí, jo crec que el partit, bueno, el arbitratge va tapar una mica tot, però el que jo crec que realment és com aquest partit, aquesta derrota va ser la, no sé si la definitiva, però sí la que posi la realitat a tothom de que
s'ha de salvar la categoria i ja està. No sé si aquest aire de, no sé si trist o compungit, que reflecteix també algunes declaracions que ha fet la plantilla durant aquesta setmana, i que, bueno, s'ha de tocar peus a terra i toca guanyar el Real i un dirun. Sí que és veritat que es va millorar, però també vas veure aquests 10 minuts, aquests 20 minuts contra el Baleares de veure-se superat, que també va passar contra el Numancia. Sí que és veritat que són situacions totalment distintes, però bueno, van, jo crec que aquest partit va tocar especialment la plantilla. Mm-hmm. Anton, a tu, doncs vaja, ja vam parlar també a la transmissió, però tu toques de peus a terra i vaja, una derrota més fora de casa. Bé, la primera part no em va desagradar, vam tenir més pilota, vam intentar, i la segona part, com sempre, l'entrenador els canvis els fa amb el clatell, no xutem a porta, ho sento, vull que cadascú veiem, i hi ha unes desconnexions total. I quan ens marquen, perdem els papers. Crec que gent, amb el que guanyen i amb el que fan això, no podem permetre aquestes coses. I llavors, bueno, a mi, repeteixo la primera part, no em va desagradar gens l'equip. Quan tenim, fem un equip, tenim un equip per jugar a pilota, no per tirar de dalt. Tenim un equip per crear, no per destruir. Però també tenim que saber, quan sortim, fem uns canvis, jo no sé si els fa abans, els fa després, si no en té ni idea per fer els canvis, ho tinc que dir, no? Vull dir, llavors, quantes vegades van xutar a porta? A veure, els gols es van xutant a porta. Sabrem més o menys, entendrem. Joc directe no el podem fer perquè no ho sabem fer, hem tocat-la. Però tocar-la que la pilota va lenta, dormint. Ens va agradar molt la primera part ser positius, tindre atacat, obrint les bandes, perfecte. Perfecte, però no rematem. Vull dir, bueno, a veure, aquest equip ja té un problema. Has de fer per anar tranquil·lament i per pujar, i tenim que fer amb els mateixos jugadors jugar picant pedra i per no baixar, ja aguantes. I això és molt difícil, perquè quan tu tens un equip que està fet per picar pedra, tothom pica pedra. Tenim que picar pedra, eh? Cuidado, perquè, diem, aquest partit, cada vegada, perquè veieu que vindrà l'Erun aquí, és l'última pedra que té, eh? Vull dir, parlem-ne, i llavors dius, tenim que anar dalt, tenim que ser positius, que els donem la pilota que juguin ells. Tenim tres pistes, eh? Tenim tres pistes de defensa. Però jo la manca més gran que tenim, per mi, és que no xutem a porta. Volem entrar fins a la cunya. No és igual jugar fora que jugar a casa. No és igual contra l'Atlètic Baleares que amb el Real Unión de Irún. Bueno, però que és igual baixant amb una viga de ferro. A veure, mm-hmm. Perquè els forts... M'enteneu? A veure, això és el que estic... Vull que entendrem. És cada vegada ho tenim més difícil. Si estem a la línia, si estem descansats, bé, aquest equip està per tocar-la, tal. Mireu aquest equip que va primer de la primera divisió, quan té que jugar amb un equip pica pedrer, no en té ni idea el Xavi, ni idea, no? Vol fer canvis, invents, vull dir, aquí està tot com diem, fustem pel descansi. Pilota, a dalt, a barraca i a xutar. És que no hi ha més, no hi ha més. I marcar, no es podem fer el primer gol. Que diu que és que estava el Trilles fora, què passa si el Trilles... M'enteneu o no? A veure, jo penso que tots els jugadors són necessaris, però no hi ha ningú imprescindible. Tenim un bon porter aquesta setmana. D'això en parlem ara. Doncs, vaja, han caigut dos partits a Manu García, sis a Oli, per tot el que va passar després a posteriori, jo, clar. Jo crec que han sigut molt benevolents, molt bona la pregunta. Crec que a Manu no li han fet els sis partits perquè se n'han donat compte que es van equivocar els àrbits, i a l'altre va dir, m'ha insultat, o li van dir el mateix als dos. M'enteneu o no? Però, clar, si tu li posen sis partits al Manu, perquè t'he dit el nom d'un cotxe i es veu per la tele que tenia raó jo, m'enteneu? El comitè, a veure, com que pensen amb les ungles dels peus, tenen que anar molt al tanto. Mm-hmm. Per mi, jo crec que això, A més, l'últim apunt de Baleares, per parlar-ho amb vosaltres, Arnau, Adri, sobretot crida molt l'atenció que en el partit que es va marcar el gol al 95 s'afegissin 5 minuts. Sí que és veritat que es va perdre temps, però en principi aquella jugada és la que acaba el partit, perquè és l'última acció del Nàstic, que puja a Manu. Vaja, a mi, com a mínim, em va sorprendre de reaccions, no? de des de fora, que deien... Si l'àrbitre pren aquesta decisió de tenir més donar més continuïtat al temps afegit, és perquè, com a mínim, va dubtar de la decisió que va prendre. Això soluciona amb... ja ho tenim a la mà, però, clar, falta que s'aposti, evidentment, per la tecnologia i que ajudi més als àrbitres, que en un primer moment aquestes decisions sempre són complicades de veure a primera vista.
Sí, efectivament, no, ja es veia en la pròpia reacció. Al principi no sé si va donar gol, després el Línia el va anul·lar i va aquest impàs que al final va acabar com va acabar. Però bueno, d'aquell partit ja el tema arbitratges ja sabíem que pocs ja podem parlar. El que sí que em poden extreure, que no sé si hi ha cap jugador imprescindible, però el que sí que està clar que en Pablo a davantera titular l'equip canvia i és diferent. Llavors en aquest punt jo crec que podem extreure del partit, més enllà de l'arbitratge i la polèmica. I per apoyar, perdona, per apoyar a Manu, jo que he jugat al porter, va fer una reacció natural d'un porter, perquè si hagués sigut un delanter, el delanter no posa les mans com va fer Manu. Crec que el Linier podia veure verdaderament mans o no. A veure, són coses aquestes que... A veure, vull posar-li un atenuant, feia falta aquí la pantalla, nosaltres tot repetint, vaig veure diferents cadenes, que uns era penalti, que el havia tocat amb la mà, i jo li dia que, tio, ets tonto, no ho veus o què, no? Vull dir, el problema del futbol és que mirem tots el mateix i cadascú ho veiem diferent. Bueno, quan jo... tens ganes de veure una cosa, és més no, fàcil. No, però jo poso sols. Jo, que he jugat a porter, si tira una pilota aquí, el primer que fas per inèrcia sí. És posar les mans. Jo estic d'acord amb això i crec que... I un delanter no les hauria posat les en mans. En la primera imatge, en la primera repetició de la tele, dona la sensació que pot ser que l'hagi tocat, perquè el moviment de Manu és el que ha de posar-se les mans a dalt. A partir d'aquí, per mi no són mans... No són mans. També dic, jo no crec que ni l'àrbitre o l'assistent qui ho indiqués ho indiqui perquè tingui ganes d'evitar-ho. Si jo, si he de pensar això, ja podem plegar, perquè si hem de pensar que venen a fer-te mal expressament, no sé quina gràcia té competir. No, bueno... A partir d'aquí, per mi, jo m'acosta una mica d'entendre la sanció de dos partits a Manu. I no per la reacció, perquè si veus les imatges dius, sí, que es va tornar una mica boig, però també hi ha una realitat que no hi ha... Si mires l'acte, que és en el que assenyeix el comitè, per mi no hi ha cap cosa que hagi de fer que la sanció sigui per més d'un partit, sincerament ho dic. Amb les imatges pots veure una cosa, però per mi a partir de l'acte la sanció hauria d'haver estat d'un partit. Sí, sí. Però és que són dos, em sembla, mínim, eh? Són de dos, no, són dos, depèn del que posi. No hi diu en cap moment desconsideració, hi diu per protestes. A veure, aquí, si ho agafen per on vulguin. Vull dir, aquí jo crec, com els àrbits, a veure, equip local, minut 95, em complico la vida, ante la duda... Com diuen aquí, la mas peluda. Sí. Jugarà Parra, exacte. I cap problema. Jugarà Dani Parra, aquests dos partits. Que mira, tindràs ocasió de veure l'Anton. Bueno, diumenge sí que la setmana medieval, vull dir, llavors tinc el cor partit. Llavors, sols n'hi havia un que estava a tot arreu a tota hora i el van clavar en creu. Jo no, com que no vull que en clavin en creu, deixem. L'Eric m'ha donat festa. Ara, exacte. T'he dit, mira, Anton, aquesta setmana... Bueno, però això ho porto des de que vam muntar l'emissora. La setmana medieval... Són 15 dies i és sagrat. Llavors, deixeu moltes coses de fer i aneu a veure-ho i disfruteu, no? Digue'ls-hi tu. Sí, sí, no? Estic totalment d'acord amb la promoció que estàs fent. No, promoció. Mira, tinc una cosa. Em deixes... Mira. Ui, hi haurà targeta groga, eh? Hi haurà targeta groga aquí, Anton, eh? Què et sembla? Què et sembla? Sí, aquí s'aprofita de les imatges d'Anton Gasol, eh? Ahí està, sí, sí, no? Està molt bé la samarreta i tant. A veure, al final les coses són petites i boniques, sí, sí. I és com té que ser. Sí, sí, i tant que sí. Però tornant una mica al partit de diumenge, nois, i si recordem també el partit de la primera volta, que un dels dèficits també a Balears, ho vam veure, que van ser aquests errors barruers defensius, la Real Unión, recordem el partit de la primera volta, una primera part que el Nàstic guanyava 0-3, i va acabar patint per acabar guanyant aquest partit 2-3, així que... s'espera un rival que defensivament sí que és veritat que no ens va agradar, tampoc podem agafar també de referència aquest partit de la primera volta, però si hem d'agafar d'alguna cosa és sobretot aquesta mancança que té el Nàstic, sobretot defensivament, aquesta temporada. El que li falta a l'equip potser és aquesta regularitat. Sí que és veritat que, com diuen molts, el rival també juga, però sí que se nota l'efecte, no? Que quan empata el partit del Baleares l'equip es va desconcentrar o va retocar, i això s'evidencia amb la rapidesa que fan el segon. I llavors, en aquest sentit, potser el Nàstic l'any passat era més segur en aquest aspecte, però bueno, s'ha de clavar, i el Redoni està en situació de descens, però sí que té un jugador que no necessita molt per clavar-te un gol. Mm-hmm. Que sí, és Nacho. Sí, Nacho. Jo crec, i ho dic sincerament, que sí que podem agafar el partit d'anada com a referència, perquè el Real Unión porta tota la temporada fent partits similars. Els havia fet abans de jugar contra el Nàstic i els ha seguit fent, intentant reduir aquests riscos defensius que l'han posat a la situació que està, i que jo crec que l'acabaran condemnant, sincerament. Però ofensivament és un equip que té molts recursos. Per mi
és que té fins i tot jugadors que a nivell de qualitat individual i que no són a vegades ni titulars, em semblen de categories superiors i que han jugat a categories superiors. És veritat que a nivell defensiu i d'estructura és un equip que li costa molt, que té minuts en el partit en el que es desfà completament, i crec que aquí, si el Nàstic fos capaç de tindre aquesta imatge defensiva sòlida que ha tingut en les últimes jornades a casa quan han jugat Trilles Quintanilla, l'equip s'ha mostrat bastant sòlid defensivament. Si aconsegueix això contra un equip contra el qual és difícil fer-ho, perquè tenen molt perill, com deia, tindrà situacions només per la poca habilitat del Real Unión de tancar les situacions defensives per generar-li perill i per posar-se per davant. Crec que és el partit que ha de buscar el Nàstic, no cometre errors que li puguin costar casa en transicions, i a partir d'aquí fer mal quan el Real Unión li doni opcions a fer-ho. Crec que costarà perquè, clar, la Real Unión, ho hem dit, si agafem de referència aquest partit de la primera volta, i el Nàstic, si vol agafar la referència que deia Dani Vidal, tant va arribar a la banqueta del Nàstic, que era fer-se força a casa, clar, el pla de partit quin ha de ser? Perquè amb aquests equips sí que... Jo, saps què passa? Jo tindria clar, jo vols que tingui el 3-5-3. Tu a l'atac ja, directament. Però jugues amb un mes aquí. 3-5-3, no? 3-5-3. Bueno, 3-4-3. 3-4-3 seria. 3-4-3. Pues, 3-5-2. 3-5-2. Amb dos carrilers que ocupeixen molt l'espai. Tenim que anar per ells. Vull dir, no. A veure, els equips a quan ens ataquen? A quants? Quants ens ataquen? Un, dos. Fem una línia que no passin tres centrals, que no surtin, i si més no, aguantem. Perquè si no fem el 3-4-3, però ho enteneu, i a per ells... Però, clar, tenim interiors a l'Aron que no baixa. L'Aron de cara a mar o de cara a muntanya, però quan té que tirar al darrere diu fa de Cristiano Ronaldo. Vull dir, no tenim gent pencona. El Marc i el Marc Álvarez, el que passa és que poder és molt bon resolviu, però, clar, no, que no m'estregui el minut 89. Mira, els equips es construeixen del darrere endavant, no del davant enrere, com les cases. S'ha de fer un bon solament, tal, però tenim que anar per ells. No els hi donem la pelota, vull tindre la pelota i anar per ells. I jo els hi demano, l'únic que els hi demano és que xutin a porta. Que xutin a porta. Ja està. Mireu, hi ha un jugador que a mi em va sorprendre molt el seu dia, vosaltres perquè potser sóc jo. El Deco era l'únic interior mig que xutava a porta. Un defensa, quan tira enrere, la toqui i descol·loca sempre el porter. Quan un defensa està parat, el rebot va fora. Quan tira enrere la toca, normalment va dintre. El Xavi quan jugava no xutava a porta, i nosaltres tenim gent al mig de camp que podem xutar, intentem-ho. Van a la rebaixada, doncs alguna potser es quedarà entre la rebaixada del Llorito, poder una entra en una porteria i l'altra en l'altra. Jo els hi queixo, vull que xutin a porta. No podem entrar fins a la cunya, tirar-la enrere, quan t'acompanyen dos a la cobertura, ningú fa la cobertura. Si l'equip en juga ràpid, cuidado, perquè els equips no són tontos avui. Tothom veu com juga el Nàstic. Per la dreta, si sube el Tirlea, saben que l'altre no fa la recuperació. Si juguem en dos centrals i no juguem amb lliure pel mig, ens deixem molts espais. Escolta, són faves comptades, eh? Fem tres centrals que no es moguin. El Nàstic pot fer tres centrals ara mateix, tenint en compte Pol Domingo lesionat i Josema, que no va viatjar a Baleares. Bueno, Josema no viatja a Baleares perquè ens diuen, llibres, perquè ens diuen que els bitllets eren cars. Sí, no, però... I van signar llibres a Sant Jordi. No, no, us estic dient, manteneu. Sí, vale, però ni posant això com a base, que pot ser, a la decisió de deixar dos jugadors fora, la té l'entrenador, i l'entrenador tria Josema, clar, i Bonilla per davant de jugadors fins i tot del filial. És a dir, sí, sí. La idea està clara, quina està és clara. Cap a aquests dos jugadors. Oh, està claríssima, està que acabin fitxa, que tenen fitxa per l'any que ve i són cars. Vull dir, a vegades que parlem coses que potser no les sabem, eh? Claro, si jo tinc fitxa, tinc contracte, tira'm fora, paga'm, ja està. Bueno. Jo sempre, el dels entrenadors és el millor, tiren fora mitja temporada al principi, cobro tot l'any. Però bueno, més enllà d'això, el que sé que està clar és que amb ells no compta, o així almenys els últims partits s'ha vist reflexat. Més enllà del viatge, Josema va jugar amb Eric Montes per davant de Josema en un partit d'aquesta tal, i amb això segueix la resta de canvis. No sé si també és un meló obrir que els canvis arriben tard, perquè potser no hi ha cap jugador tan diferencial que pugui millorar el que hi ha sobre l'11. El que sí que està clar que jo, a nivell de replantejar l'atac, sí que milloraria l'opció de Marc Fernández, que potser a la dreta és la que no li va tan bé com sí que el van veure en altres posicions. Sí, però a casa, la diferència que tenim a casa, per exemple, Tirlea em va bé a casa, fora no.
l'Aaron Rey em va bé a casa, a fora no, claro, és que tenim que veure què tenim, i aquest partit amb el Real 1 tenim que anar a guanyar, no podem anar a aguantar, no podem, si surt a aguantar, malament anem, i l'Irun vindrà aquí a guanyar, això ho tenim que tindre clar, no vindrà aquí a aguantar, Els equips aquí saben que tenen en xollo, Tarragona en bon camp, afició que no es posa amb nosaltres, no hi ha cap estelada perquè els dos catalanes no ens atacaran, por ellos. Vaja, doncs ja arribant a aquest tram final de la tertúlia, nois, com sempre us demanaré doncs, aquest pronòstic d'aquesta jornada 34, aquest Nàstic Real Unión de Irún, que desitgem que sigui un victòria del Nàstic, però sobretot amb aquesta sinceritat. Com acabarà, Anton? 1-0, minut 93 i amb el Clatell. Amb el Clatell, amb el gol de Sabadell. Adri, Arnau? Jo 3-1. 3-1? És claríssim, sí. Ostres, m'agrada molt el resultat de la Real. A mi també, a veure. Tu què dius, Adri? Pues 2-1. 2-1, mira, doncs m'agrada, partit amb gols, partit entretingut i amb victòria del Nàstic. M'agradaria felicitar-vos a vosaltres. Tant. Però com sigui un 0-1... Pues abraçada a tothom, Anton. Si és 0-1, què vols fer? No s'hi dedicarà ara a ser tarotistes ni d'aquestes coses. Doncs això, nosaltres serem diumenge a les 6 de la tarda aquest partit Nàstic, Real Unión de Irún. Anton, gràcies. Aquest cap de setmana ha passat molt bé la setmana més davant de Montblanc. I també donar les gràcies a l'Arnau i a l'Adri, també. Tens aquest diumenge, aquest partit entre el Nàstic i la Real Unión de Irún. Gràcies a vosaltres dos. Gràcies.